Bé, tal com se us va informar a través d'un comunicat oficial del club, ahir al vespre, a les 9 de la nit, el Carles Puyol va ser sotmès a una artroscòpia del seu genoll dret degut a unes molèsties que anava arrossegant aproximadament des de l'octubre, finals d'octubre, crec recordar que van començar al voltant del partit que vam jugar al camp del Getafe. Bé, aquesta artroscòpia, ara us donarà detalls el doctor Ramon Cugat i després parlarem, si a cas, dels plaços que el mantindran doncs, apartat de la competició. Hola, Ramon. Vale. Molt bé, bon dia a tothom. Bueno, ja us ho ha explicat el doctor Ricard Pruna, que ell pues, venia arrastrant aquestes molèsties i ahir pues, bueno, va vindre a veure'ns, conjuntament amb el doctor Pruna, el vam veure, i realment, home, és que em fa molt mal, aquestes molèsties, m'empipa cada vegada més, no? I això em molesta, i bueno, pues, escolta, fem una artroscòpia, que semblava que pues, hi havia un petit cos lliure articular, i com sabíem, pues, clar, que és un genoll que ja ha sigut operat, i a vegades pues, hi ha trompades, i realment, doncs, bueno, escolta, em sembla molt bé, fem aquesta artroscòpia. I curiosament, com ahir jo, doncs, estàvem tot l'equip, estàvem a quiròfano des del matí fins a la nit, em sembla que teníem doncs, uns 12 jugadors de futbol que operava ahir de la Federació de la Catalana, aquí de la Mutualitat, o sigui, des de Tarragona, Lleida, Girona i Barcelona, tot arreu. I vam dir, doncs, bueno, escolta, si en tenim, no sé si en 12 o 13, doncs, un mes, no passa res, vinga, va. I ell ja el coneixeu, que us he d'explicar qui és el Carles. Escolta, vinga, va, fem-ho ja demà dissabte, avui, dic, mira, dic, avui estem aquí treballant, dic, ja veus com vaig, jo surto del quiròfano, dic, i ara hem de continuar operant. I diu, escolta, pues, avui mateix, va, vinga. Dic, mira, quan abans millor, dic, perquè clar, aquí hi ha una Champions per davant, i clar, el capi té que estar, jo li vaig dir, pues, d'aquesta forma una mica amigable i col·loquial, i bueno, pues, avui mateix, i avui mateix va ser que bueno, pues, cap allà a les 9, potser cap a les 10 ben bé, pues, vam fer l'artroscòpia. I què vam veure? Pues, bueno, és un genoll que ja sabeu que ja l'havíem operat, i sempre són lesions, tenia inclús la ròtula, diu, bueno, és que aquí em vaig pegar, diu, això, una trompada, una contusió, i es veia una miqueta el cartílag pues, tocat, i això a vegades, pues, moltes vegades desprèn algun petit fragment, i llavors fan una sinovitis, els hi molesta, i dic, bueno, pues, em sembla molt bé, escolta, saps què? Vam repassar tot el genoll, per davant, per darrere, per dalt, i vam allisar aquest petit cartílag de la ròtula, a nivell de la tròclea també una mica, i punto, vam netejar i se'ns acabó, i això va ser tot, i avui pues, el tenim a la clínica. Jo la veritat encara aquest dematí no l'he vist perquè hem estat operant també fins ara, i ara l'aniré a veure si vol, pues, aquesta tarda pues, si es troba bé pues, cap a casa, i la setmana que ve pues, a començar la recuperació, perquè ja ahir la nit pues, ja ens deia, estava el Juanjo Brau, Juanjo, prepara't, aquesta nit començarem a recuperar, eh? I com ja el coneixeu, doncs vol anar ràpid i per això doncs ahir a les dues i mitja de la tarda ens veiem, i com veieu doncs ja aquesta mateixa tarda vam fer l'artroscòpia. És allò dit i fet, però això és propi d'una persona doncs, bueno, com és el Carles, que el sabeu, és un guanyador nat, i aquesta força i aquest geni que té, pues, com vosaltres sabeu, l'han portat a on l'han portat, a ser pues, un capità del Barça. Si teniu alguna pregunta, sí. Tant pel doctor Ricard Pruna com pel doctor Cugat. Sí, Carles. Sí, sí, perdona, si no l'he vist, no l'he vist. Hola, què tal? Bon dia, doctors. Bon dia. Una pregunta, bueno, tu has intuït que ja el coneixem una miqueta com és, el seu ímpetu, aquestes ganes que té, que no para, que va sempre a tope, i sempre que vol jugar fins als 40 i això, si fos per ella estaria tota la vida. Però a nivell físic, aquestes molèsties que se li han repetit, aquest cos lliure, pot ser un hàndicap important, que el pugui frenar d'alguna manera, aquest ímpetu que té, o són coses puntuals que pot anar superant si li van tornant a passar en el futur? Home, normalment una persona com ell normalment això ho supera sempre, normalment ho superen. Jo, com veieu, sempre sóc optimista, jo estic molt acostumbrat a tractar futbolistes tota la meva vida, jo porto 47 anys, aquest any serà 48 dins la modalitat de futbolistes, tota la meva vida. Ja quan jugava pues, de jubilant en aquesta casa, jo ja estava allí.
Y siempre se hace optimista, y más cuando jugues con personas que están en aquest nivel. O sigui, la primera cosa es que digo, bueno, fem l'artroscòpia, veiem aquest genoll està net, es un genoll, pues claro, que ha patit. Yo os diría, es allò que digo, quin dels toreros de España ha arribat a la Real Maestranza de Sevilla y mai l'ha agafat, o una vaquilla, un novillo o un toro. Yo no he vist mai, yo no conec cap de torero que no l'hagin agafat. Pues los jugadors de fútbol, trompades, cops, caigudes, muchas veces la gente diu, com pot ser que aquests jugadors que els operes y al cap de dos meses, un mes, quatre meses, estan corrent, saltant i brincant? Com pot ser això? Que estan fets una altra pasta? No, però són deportistes, són gent que s'entrenen cada dia, gent que procuren estar en forma al 100%, que tenen una gran massa muscular, una gran potència muscular, que sempre dic que porten el dipòsit ple de gasolina, i són individus que lògicament, a més, si tens aquesta força mental com té el Carles, pues lògicament volen tirar endavant. Lògicament, tots sabem que l'edat no ens va a favor, sinó sempre ens va en contra, però són persones que ho poden retrasar molt, però moltes vegades és l'estat psíquic. Vosaltres sabeu que 11 jugadors juguen contra un equip i un dia poden perdre i el dia següent poden guanyar. Per què? Tot això és emocional, és l'estat psíquic que juga, que entra al camp un jugador de futbol. I aquest home, pues, bueno, és que ahir estàvem al quiròfano i Juanjo, on estàs Juanjo? On està el Juanjo? Juanjo, escolta, espavila't, que ja veus que això està net, ja diuen que estan acabant i aquesta nit tu pots quedar aquí i comencem a recuperar. Això pues te ho diu una persona com d'aquest temperament, del Carles, m'entens? I lògicament pues, ell farà voler tirar endavant. Ara queda el genoll net, jo dic, home, no et pegues més trompades, ves amb cuidado, però clar, trompades, com li dius al Carles que no es pegue trompades? El seu germà un dia diu, és que això és impossible, demanar-li això al Carles. Diu, perquè ell diu, posa el cap, posa el peu, posa el que sigui. I bueno, és genio i figura. Això no es pot canviar, això si naix, si viu i si mor. Carles. Sí. Doctor Cugat, aquí darrere, Carles Esclan de Radio Marca. Què tal? Buenas tardes. Buenas tardes. En el comunicado médico no pone ni fecha de recuperación ni tiempo de baja. Me gustaría preguntarle uno, si se ha estipulado más o menos el tiempo de baja, un baremo de unas semanas y si este ímpetu y las recaídas que ha tenido en esta rodilla derecha pueden ser perjudiciales y pueden crear una degradación constante. Pues mira, normalmente son rodillas, esto es muy aleatorio, me explicaré. Normalmente son rodillas que si dijera, bueno, mira estas lesiones que hay, estas contusiones, estos golpes, oye, pues para una persona normal como nosotros, oye, déjalo hasta unos meses que se recupere. Hoy en día pues tenemos para el cartílago, para el hueso, para que realmente haya una mejor homeostasis interarticular, tenemos sustancias como son hoy en día los factores plasmáticos de crecimiento, tenemos elementos como son los movimientos pasivos para que ayuden a mejor alimentación y regeneración del cartílago. Yo le dije a él, digo, esto sería cuestión de dejarlo pues unos cuantos meses, y le puse el ejemplo incluso de Luis Enrique. Luis Enrique, todos conocidos, que pues hace ya unos años tuvo también pues una lesión más fuerte que él, por descontado, pero le dije, Luis, aquí hay dos cosas, o queremos jugar pronto o queremos curar, conservar un poquito, cuidar más la rodilla. Si quieres cuidar la rodilla, pues esperemos unos meses. Que no, se puede correr antes. Ahí le dije, digo, mira, si Dios quiere, con una buena masa muscular, pues que Juanjo te va a trabajar, a lo mejor pues en unas seis semanitas, pues tienes bastante. A lo mejor serán cuatro, a lo mejor serán ocho. Digo, pero si quieres incluso cuidar un poquito más esta rodilla, déjala descansar un poquito. ¿Por qué? Porque llevas muchos entrenos, muchos partidos y digo, y lógicamente también va bien a veces poder descansar un poco, O sea que él, no, pues tenemos que empezar pronto. Y fue cuando dice, Juanjo, prepárate que esta noche empezamos a la recuperación. Siempre, por descontado, yo digo que es mejor, hombre, cuando hay una lesión, déjala. Hay veces que hay, pues no sé, jugadores con una ruptura, una fractura de un dedo. Le pones un buen vendaje, una buena protección y la semana siguiente te juegan. Yo me he encontrado hace unos años, por ejemplo, con dos jugadores del mismo equipo. Luxación de codo.
Uno le quité el vendaje a las 4 semanas y me pedía jugar. Otro a los 4 meses decía que todavía no, que tenía miedo, que si se cae otra vez se puede volver a usar. Digo, claro, si te caes, si te has caído y te has luxado el codo, ahora, que quieras o no quieras, no estará mejor, sino estará como máximo como estaba antes, lógicamente te puedes caer y te puedes volver a luxar el codo. Digo, pero es difícil. Pues bueno, en un mismo equipo pasó esto y uno a las 4 semanas ya me pedía jugar y otro a los 4 meses que todavía no. También, pero Carlos, ¿de quién es? Del grupo que a las 4 semanas se quieren jugar. Sí, Jordi. El tiempo de baja, pues yo creo que más que los médicos lo va a mandar él. Más, ¿cómo se va a encontrar? Posiblemente pues al mes y medio ya nos pida que ya estoy bien, que ya estoy bien y querrá jugar. No sé si sea al mes y medio, 2 meses o al mes o a los 3. Pero él, yo le dije, digo, hombre, si lo quieres cuidar, no, pero claro, tú piensas que tenemos todavía la Liga y tenemos a Champions. Lógicamente, ¿por qué quería correr él? Porque cuanto antes, en vez de hacerlo hoy, sábado, oye, y si lo hacemos el viernes, aunque sea por la tarde, adelantaremos unas horas, pues por esto lo hicimos. Pero ya digo, esto yo creo que lo mandará más bien él. Jordi. Hola, buen día. Un par de preguntas para el doctor Pruna, para la cuestión de diagnóstico. Voldria saber si el moment de... la tria del moment en què es fa aquesta intervenció quirúrgica la marca del propi jugador o ha estat una indicació dels serveis mèdics fer-ho en aquest moment i si amb aquestes molèsties hagués pogut arribar fins a final de temporada o s'havia de passar ara pel que no. Mira, les molèsties, com us he comentat abans, comencen a finals d'octubre i si marquem un inici és post al partit del Getafe, que ell inclús fa una lesió del lligament creuat posterior i a partir d'aquí es recupera aquest lligament i apareixen aquestes molèsties. O sigui que estem parlant aproximadament un mes i mig abans del descans de Nadal. També és cert que aquestes molèsties des de llavors no han desaparegut i que ell, pel seu caràcter i perquè s'ha anat cuidant, ha anat jugant amb aquestes molèsties. Arribat aquest moment, ell és el que diu... escolta, no puc jugar més amb aquestes molèsties, no puc jugar al 100% i necessito veure què passa dintre aquesta articulació i si l'hem de netejar i aprofitant que ara hi havia aquest peron i que és un espai on encara hi ha probabilitats que pugui arribar al tram final de la temporada, doncs amb el doctor Cugat ens vam reunir i vam creure oportú fer-ho ara. Va jugar també inclús una estona contra el Milan, vull dir que ell probablement si ho hagués decidit també hagués pogut seguir jugant, però corria el risc que aquestes molèsties s'accentuessin i que arribés fotut al final de temporada, i penso que la decisió la vam prendre tots junts i que ha sigut una decisió acertada. Sònia Germà. Sí, Sònia Germà de RAC1. Una pregunta per qualsevol dels dos. Últimament, potser les últimes temporades ha tingut problemes de genoll. Voldria saber en quin sentit el pot perjudicar això a la seva idea d'allargar al màxim la seva carrera, el fet de passar tant pel quiròfano. Molt bé. Home, si es pot, jo soc dels que dic que el quiròfano, si el pots driblar, dribla'l. Sempre és millor no passar. Però hi ha vegades que, desgraciadament, sí que ha de passar. En aquest cas, ja dic, quan menys vegades, millor. O sigui, no és bo passar pel quiròfano. El que passa que hi ha vegades que sí, és resolutiu passar pel quiròfano si ell notava unes molèsties i que a més que s'havia pegat aquest cop i que pot caure un trosset de cartila, que pot fer el que es diu un cos lliure articular i els molesta i segons quan en certs moments els fa una mica més de ram el genoll, se'ls infla i en aquest cas és positiu fer una artroscòpia perquè en si és poc agressiva i netejar-ho. I el que això li doni més o menys trajectòria en la seva vida esportiva, jo crec que no en tindrà. El que és important no és això, la cirurgia, sinó és el cuidado. Jo sempre tinc una frase que vosaltres ja tots la coneixeu, que per fer esport s'ha d'estar en forma. Ell és el que procura sempre i és el que diem. I
la cosa que ahir le dije a Juanjo, comencem aquesta nit a recuperar, que hem de crear una bona massa, una bona cuixa, que no la perdéssim després de l'anestèsia i després de l'artroscòpia, sinó que la mantinguem un. Per què? Perquè, com vosaltres sabeu, el genoll pues, té dos elements que l'aguanten molt bé, que són uns elements estàtics, la càpsula, els meniscos i els lligaments. Però després n'hi ha un altre que és fundamental, que és el múscul. Quan tenim un genoll que realment no puja la massa muscular, perquè hi ha algun problema intraarticular, perquè hi ha qualsevol sofriment, qualsevol patologia dins, això ens fa una inhibició reflexa de lo que és la massa muscular, i llavors un jugador de futbol, quan no té massa muscular, no pot jugar, perquè va desequilibrat i, a més, fa patir els elements intraarticulars. El qual volem que tingui una gran massa muscular i d'aquí que fa que, com ell té precisament una gran potència muscular, pues, com ho cobija, pues, d'aquesta forma els elements de dins no pateixen tant i per això pues, ell desenvolupa que trenca els esquemes de dir estirem dos mesos, jo amb un, estirem quatre, jo amb dos. És el Carles, ja el coneixeu. Sí, Jordi Gil, del Diari Esport, pel doctor Cugat. Que quan ha dit allò de que Capi ha d'estar per la Champions, tenint en compte les alçades que estem i el temps que més o menys ha dit, estaríem parlant de que en el millor dels casos arribaria a una final, com a molt. O pot arribar a la final. Jo crec que tots estem contents que arribéssim a la final, vol dir que hi serem, i que ell hi pugui col·laborar. Perquè jo crec que ell és el capità i a vegades es pot col·laborar en 5 minuts, es pot col·laborar en 90 o es pot col·laborar pues, estant a un vestuari. A vegades encara que no estiguis preparat, però sent una persona com ell és, jo crec que aquesta persona sempre té molt que veure poder estar en el vestuari. Jo us diria una persona que vosaltres coneixeu, que era l'Emmanuel Amunique. L'Emmanuel Amunique, vosaltres sabeu que pues, va tenir moltes lesions i jo pues, l'última del genoll la vaig operar jo. I curiosament el seleccionador nacional de ja ho diria, de Nigèria el volia tenir i sabia que estava, va estar molt temps parat, que no va poder jugar i ell deia que és igual, és igual. Emmanuel Amunique el volia al vestuari, per lo que representava per als restos de companys, perquè era com un autèntic capità. Pues això es veu. Hi ha persones que tenen un carisma especial i tradueixen, o sigui, transmeteixen una força, una energia, i vosaltres sabeu que els deportistes de primera divisió tots són bons, normalment són grans jugadors. Però per què a vegades un guanya o agafa una ratxa a guanyar i una ratxa a perdre? Pues moltes vegades això és un aspecte, a part de que poden estar més bé o més mal preparats físicament, però sobretot hi ha un aspecte que és psíquic. És la forma en què aquell moment, aquell dia, jo m'aixeco, aquella il·lusió que tinc, que he de guanyar aquell partit, i hi ha persones que saben transmetre aquesta força, aquesta energia mental. I jo crec que el Carles pues, és una persona d'aquesta índole i, clar, des de l'equip mèdic jo crec que pues, tothom hem de treballar perquè ell pugui tirar endavant i si el puguem tindre allò que es diu ahir, millor que demà. Ara, el temps i la recuperació ens anirà marcant una miqueta. Qui manarà, finalment, el genoll, per descomptat? Hola, bona tarda. Joan Tejedor de la cadena SER. No sé quin dels dos em podrà respondre millor. Si el Carles porta des de l'octubre jugant amb molèsties, que augmenten de manera progressiva, i podia arribar fins a final de temporada, òbviament amb el risc que comporta, quin és el detonant que fa que ell es presenti ahir i digui doncs fem-ho avui com abans millor? Què li fa fer aquest canvi de xip? Deia no vull aguantar més. Home, és molt lògic. El jugador, jo crec que una gran majoria de jugadors, quan juguen, tenen certes molèsties, perquè el que no ha tingut una torçada, turmell, genolls, cadera, columna, l'aparell musculoesquelètic del jugador de futbol s'ha forçat, es força tothom, tothom. El que hi ha molèsties que es toleren i a vegades hi ha molèsties que no s'acaben de tolerar i possiblement dir, mira, jo és que ara aquestes molèsties de setmana m'han augmentat i jo ara al Barça estem a Champions. Escolta, tenim dos mesos, possiblement si jo m'acosto més cap al final, possiblement si aquestes molèsties pugen, jo no m'hi trobaré. Cosa, mirem-ho,
tindre-ho clar avui, que encara en queden dos mesos. Jo crec que la component d'això li hem de preguntar a ell, però jo crec que la component de, que ell s'ha fet mentalment va ser aquesta, de dir, bueno, mirem-ho, perquè si encara em queden dos mesos, pues jo d'aquesta forma puc encara estar aquí. Jo crec que és això, eh? Perquè és tindre unes molèsties o unes molèsties que pugen una miqueta més. I aquelles ja, ui, ui, ja em comencen a crear problemes, me comencen a molestar, no em trobo bé. Escolta, mirem-ho, mirem-ho, que costa molt poquet, mirem-ho, mirem-ho bé. Ni més ni menys, eh? A veure, queden 6 torns de preguntes. Si no teniu res més, posarem el punt final. Danae Boronat, allà al fons. Bon dia, doctors. Para el doctor Cugat, de Neuronat 4. Saber cómo le afecta a la rodilla, creo que son 3 artroscopias en 2 años. ¿Eso cómo afecta a una rodilla de una persona, aunque sea Puyol, de 35 años? Bueno, me parece que son 3 en diferente rodilla. Esta era el. Fue, no en 2 años, perdón. 2000, creo que fue, si no me falla la memoria, porque son muchos futbolistas, y el 2000 fue la primera, creo, la 2000, el año pasado, y esta. ¿Cómo afecta? Pues lo que hemos dicho antes, en sí no es bueno pasar por el quirófano, no, a nadie le gusta. De los que estamos aquí preguntamos, y yo creo que estoy seguro que diríamos al 100% que no queremos pasar por el quirófano, pero hay veces que no hay más remedio. Y cuando hay estas molestias y que pueden ser derivados pues a veces de un ligamento o de un menisco o de un cartílago o que me molesta como cuerpo libre, pues entonces lo mejor es hacer la artroscopia. Porque, por ejemplo, un cuerpo libre que lo tengas por dentro de la rodilla, a veces lo toleras porque se puede poner en la parte posterior de la rodilla un fragmentito pequeño, se sinovializa, quiere decir que la sinovial como si lo fagocitase, como si lo envolviera, lo deja allí quietecito y no molesta y puede pasar. Pero otras veces lo tienes como un canto rodado y te puede crear más lesiones dentro de la rodilla. Lo mejor es limpiarlo y así no sigue el deterioro de la rodilla. En este caso diríamos que la artroscopia es una buena indicación. Sí. Xavi. Sí. Els volia preguntar, tenint en compte la importància del Carles dintre de l'equip i que segurament ara hi ha el risc que es perdi partits molt importants de la temporada, a l'hora de prendre aquesta decisió, tenint en compte que han explicat que hagués pogut aguantar més temps, segurament amb aquestes molèsties que no sabem si anirien a més o no, s'ha parlat amb els tècnics o els entrenadors hi participen en aquesta presa de decisió o és una decisió únicament del jugador? Home, els entrenadors estan informats en tot moment a diari, no? A diari els metges passem un parte i ens reunim molts entrenadors per explicar què està passant, no? Els entrenadors saben que el Carles ha anat jugant partits amb menys molèsties, dies que no n'ha tingut, dies que n'ha tingut forces, i jo diria que el que ha culminat la decisió ha estat també que aquestes molèsties no han remès, i psicològicament et va afectant perquè sap que estàs jugant limitat, perds confiança i saps que aquestes molèsties algú s'ha de fer per fer net, no? Per netejar-les del tot. Es van apropant els trams decisius de la temporada i penso que s'havia de posar una solució. Jo penso que dius, hagués pogut aguantar fins al final? Sí. Hagués pogut empitjorar d'aquí al final? També. Perquè ja et dic, les molèsties han estat intermitents, però no han remès. Hi ha hagut alguns dies que ha jugat amb molt dolor i hi ha hagut alguns dies que ha jugat amb poc dolor. Penso que ara amb el parón de seleccions ha sigut una bona elecció per dir, tu, poso punt i final i miro si em puc recuperar pel tram definitiu d'aquesta temporada i ajudar l'equip. Sí, Oriol Domènech. Hola, bon dia. Una pregunta per cada un, pel doctor Cugat. M'agradaria saber si aquesta operació, aquesta artroscòpia, és semblant o pràcticament idèntica a la que es va fer l'estiu passat i que no va poder anar a l'Eurocopa. No, menys, era menys. Aquesta no era com l'altra. Potser l'altra va costar una miqueta més, havia netejat una mica el cartílag. Aquesta ha sigut més light. Era el mateix lloc? El mateix lloc, no. Hi havia, sobretot hi havia l'àrea de la tròclea i després hi havia la ròtula, que dic, aquesta estava bé, dic, Carles, diu, bueno, ja saps que això va ser una trompada. Diu, bueno, doncs una trompada. Doncs el vam enllissar, vam agafar una mica, perdó, un shaving, uns motors que tenim, i una mica de radiofreqüència, i la vam enllissar.
al doctor Pruna, el único cambio de jugador, pero una pregunta sobre Xavi. El día del Milan iba a jugar trancat, va arriscar molt per estar en aquest partit, y ahora se va a la selección. ¿Os preocupa que jugui aquests dos partits en la selección? Sí, ens preocupa. O sigui, si et digués que no, estaria mentint, no? El Xavi arrossega una lesió del bíceps femoral de la seva cuixa dreta des de fa 4 o 5 setmanes. El dia del Madrid, a finals de febrer, va tenir una petita recaiguda i al final va jugar al Milan per l'esforç que va fer el jugador i per l'ímpetu de voler-se recuperar. La veritat és que han fet de tot i va sortir bé perquè va poder jugar els 90 minuts i la veritat és que les conseqüències postpartit han sigut mínimes. Ara bé, aquesta lesió no està curada i aquesta lesió necessita encara de, diguéssim, cuidados, mimos i de valorar molt les càrregues que se li apliquen, perquè si no pot haver-hi una recidiva. Hem parlat amb els metges de la selecció, els hem explicat exactament el que hi ha i ens han dit que no ens preocupéssim, que el mimaran i que prendran la decisió més oportuna. Quin missatge puc enviar? No ens el torneu lesionat, que nosaltres també ens en juguem molt, no? Però bueno, jo crec que realment tots farem perquè el Xavi pugui disputar tots els partits. Us recordo dir el nom i el mitjà que preteniu, que és una pregunta per torn. Qualsevol cas, si hi ha alguna repetició, després ja donarem pas. Sí. Hola, Frédéric Traini, de la televisió francesa TF1. Una pregunta para el doctor Pruna. Saber un poco si me puede hacer una valoración del estado anímico y físico de Erika Vidal. Si ya tiene algún plazo, una idea de cuánto tiempo va a necesitar para volver a la competición. Sí, mira, hace aproximadamente, creo recordar, unos 15 días recibió el alta médica, que fue un paso muy importante, porque esto fue un consenso entre los médicos que le trasplantaron el hígado en el clínico, entre los médicos del club y toda la gente que ha estado a su lado. Y dar una alta médica tras una enfermedad como esta no es fácil, ¿no? A partir de aquí se informó a los técnicos de que se podían empezar a plantear cargas de entrenamiento con la intensidad de las que está realizando el grupo. Y sí que es cierto, esto es una evidencia, que las está asimilando cada vez mejor y que el jugador poco a poco está llegando al nivel que tienen sus compañeros. No te puedo decir exactamente cuándo va a reaparecer, pero su nivel anímico es bueno porque él ve que le queda poco para llegar. Yo creo que no va a tardar mucho en entrar en una convocatoria, pero tampoco te puedo decir la fecha exacta. Esto va a depender de los técnicos, pero estamos cerca. Sí, aquí davant. Hola, Carles Ruiz Pérez, de La Vanguardia, per al doctor Pruna. He mirat que el partit contra el Getafe és el 15 de setembre. És més o menys per saber si aquí és quan comencen les... No, no, finals d'octubre, com s'havia dit. És aquí quan comencen les molèsties. Sí, he dit el Getafe, però vull dir, no sé quan... A finals d'octubre sé que hi ha les molèsties. Vull dir, ara creia recordar el Getafe, però vull dir, a veure, juguem tants partits que perds el compte, no? Però no sé quin partit hi havia a fora. Sé que va ser un partit a fora i a finals d'octubre. Si el localitzes, m'ho dius, ara ho miraré. A veure, hi ha alguna pregunta més? Sí, allà darrere. Xavier. Hola, què tal? Bon dia. Xavier Riera, de La Sexta, pel doctor Pruna. Le preguntaban antes por Xavi y ayer Del Bosque decía que Xavi había hablado con él directamente y que él había pedido ir. No sé si vosotros, desde el cuerpo médico, le habéis recomendado que haga reposo y si la última decisión en ese aspecto la ha tenido el jugador. No, Xavi es el primero en saber lo que tiene, cómo juega y cómo se siente jugando y qué nivel puede ofrecer y sabe exactamente cómo está la lesión y hacia dónde puede evolucionar. Es cierto que el jugador jugó contra el Milan 90 minutos y que jugar con esto puede jugar. Pero bueno, existe un riesgo de que recidive, ¿no? Entonces, el jugador siempre quiere jugar y evidentemente se pone a disposición de los entrenadores en los grandes partidos. Lo otro es que necesite unos cuidados y que haya que valorarlo. Si lo dejamos aquí no va a poder jugar con Francia. Si se lo llevan y lo miman, quizá hay la posibilidad. Si cuando llegue el momento esta posibilidad se produce porque el riesgo es mínimo, pues bueno, dependerá de los médicos y de los entrenadores y del propio jugador en el momento.
Si esta decisión, tal como nosotros la tomamos aquí contra el Milán, pues no se hubiera podido producir, no se produce. Lo único que digo es, atención, valorar bien, mimar bien y tomar una decisión correcta, porque no queremos que el jugador vuelva lesionado, porque el club también tiene sus intereses en cuartos de final y en el tramo final de la temporada, ¿no? Para nosotros el día del Milán no fue una decisión fácil y tampoco como trabajamos con él, lo que pedimos es que sepan tomar también la decisión, que seguro que la van a saber tomar. Vale, fem les dues últimes. Jordi, Oriol, havies demanat també tota la paraula? No cal. Jordi, sisplau. Són només uns petits aclariments. El primer, el comunicat d'ahir mèdic especifica que el mateix jugador expressa la seva voluntat de no comunicar-ho fins tard. Voldria aclarir per què es va fer així o quina va ser la voluntat del jugador. Bé, nosaltres saps que sempre seguim el mateix protocol, és un protocol del club i és informar mitjançant un comunicat mèdic totes les incidències que hi ha i quan hi ha una intervenció quirúrgica doncs fem una compareixença amb roda de premsa explicant i s'informa sempre abans. Sabem que el tema de salut és un tema que pertany al jugador i si el jugador per expressa voluntat vol que les coses es facin així, nosaltres ho hem de respectar. I el jugador ens va dir, no volem que s'informi de res fins que hagi acabat l'artroscòpia. I nosaltres hem respectat la seva decisió i hem intentat complir exactament amb el que ell ens va dir. I el segon aclariment, la suplència o la no participació als 90 minuts al dia del Milan responia a aquestes molèsties o va ser decisió tècnica? De fet, ja t'he dit que els entrenadors estan informats en el dia a dia de com és l'estat físic de cada jugador. Ells coneixien aquestes molèsties del Carles i el que sí que no et puc dir és si va jugar a la part final perquè ho tenien ja plantejat així, si va jugar d'inici al Mascherano perquè ho tenien així. Ells sabien que aquest jugador anava amb unes molèsties, però vull dir, la decisió la prenen els tècnics i el que no puc dir és que si el tema de les molèsties físiques va ser el que va fer determinar, dir no, tu Carles, a la banqueta, o va ser un conjunt de moltes coses. Ja et dic, nosaltres informem dia a dia del que passa i la decisió la prenen consensuada els tècnics de quins són els 11 que juguen. Molt bé, doncs si no hi ha cap qüestió més, posem el punt final. Diumenge a les 9. Com? Ah, finalment. Ah, doncs probablement. Jo sé que les molèsties ell les comença a notificar a finals d'octubre. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots.